T'imagines estar corrent en plena llibertat enmig del desert més pur? Aquesta és part de la nostra filosofia Adventure Running Trips, viatges corrent. Gaudir al màxim de la nostra passió per córrer en total llibertat en un entorn fantàstic, inspirador i remot. Lliure de la pressió de la competició, lliure del públic, lliure de dorsals, lliure de cronòmetres, lliure de fletxes. Només la natura més pura i tu. Soc l'Albert Bosch, aventurer, apassionat per córrer en general i sobretot per explorar nous territoris. I t'espero el dia 7 de novembre a sopar a Marràqueix, perquè a partir d'allà començarem una setmana fantàstica i plena d'emocions que ens portarà a recórrer corrent tota la vall del Dra, en el sud del sud del sud de Marroc. Una de les parts més remotes d'aquell país, creuarem el llac sec d'Iriki i també alguns dels ergs més desconeguts i més fantàstics de Marroc. Serem un grup molt reduït, entre 20 i 30 persones, i durant 4 dies descobrirem una part fantàstica del desert del Sàhara i descobrirem moltes coses de nosaltres mateixos a través del mitjà de transport més bàsic que existeix, a peu. Uneix-te a la nostra expedició i prepara't per viure una experiència única i inoblidable.